Els dos equips van començar molt concentrats des del primer minut. Tant el Futbol Club Cardedeu com l'Ametlla del Vallès van poder fer una exhibició de tècnica i d'ocasions de gol. El Cardedeu va aconseguir el seu primer gol de penal, on el públic no va protestar degut a que era molt clar. Més tard, els cardedeuencs van mostrar la seva superioritat davant equip contrari, marcant el seu segon gol. Quan el temps ja estava a punt d'acabar, l'Ametlla del Vallès va marcar un gol inesperat, però ja no es podia remuntar degut a que l'àrbitre va indicar el final del partit.